La companyia de l'Escola de Teatre de Tortosa ha organitzat un nou festival cultural, anomenat TOTEM, acrònim de Tortosa Teatre Musical. Aquesta nova iniciativa de la companyia pretén oferir una sèrie d'obres emmarcades dintre el teatre musical, un estil de teatre que avui en dia està en plena expansió. Com esta gent, aquest equip de gent no para de pensar i de crear i d'anar fent novetats i coses i proposar idees noves, ens van proposar un nou festival que ens va il·lusionar des del primer moment, un festival que, com dic, naix de la mà de la companyia, que sorgeix de tot de gent que ha estat a la nostra Escola Municipal de Teatre i que és un festival que se centra en un àmbit molt concret, un àmbit amb el qual una categoria dintre de l'àmbit del teatre que ara està molt a l'alça, molt de moda, que és el teatre musical. En aquesta primera edició s'ha apostat per fer un total de 5 obres, 3 de les quals van a càrrec de companyies i artistes de la ciutat i les dues restants a càrrec de companyies que han comptat amb diferents reconeixements. Unes obres que estan pensades perquè hi puguin assistir tot tipus de públic, sobretot el familiar. Tothom sorgeix, la iniciativa ens sorgeix d'aquesta passió que tenim la companyia pel teatre musical, amb la qual fa temps que l'estàvem bullint a l'olla i decidim crear un festival que englobi aquesta categoria, però que en cada edició pugui subdividir-se en arribar a punts més concrets del teatre musical. Així, aquesta primera edició de Tòtem està dedicada al teatre musical familiar, és a dir, adreçat a xiquets i a famílies. Les obres de teatre tindran lloc entre l'11 i el 15 de gener a l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa. Des de la companyia també han volgut recordar que el preu de l'entrada és de 5 euros i ja es poden adquirir a la web del mateix teatre, www.teatreauditoritortosa.cat. Sí.